El centre d'esports Manresa va tornar a perdre el cap de setmana contra el Formentera i la seva situació a la classificació és delicada, ocupant el tercer lloc per la cua. A més, les notícies no són bones. El seu davanter, Alfa, es va trencar el taló d'Aquiles i serà operat, la qual cosa vol dir que Alfa es perdrà el que resta de temporada. És un moment complicat per al centre d'esports Manresa en la segona divisió de la federació, però segurament també és el moment de treure pit i de lluitar per una categoria que és tot un luxe per al futbol manresà. Encara hi ha 30 punts en joc, suficients per aconseguir el repte de la salvació. És per això que la junta directiva del centre d'esports Manresa farà tots els possibles perquè el proper diumenge a les 12 del migdia al Congost es vesteixi de gala per poder donar suport al partit que els manresans jugaran davant el Torrent. De partida, totes les persones amb menys de 30 anys podran accedir de forma gratuïta al Congost, mostrant tan sols el seu carnet d'identitat. A més, totes les persones clientes de Frankfurt Xavi també podran recollir la seva entrada al Frankfurt durant la setmana. Tothom és conscient de la importància dels punts per al centre d'esports Manresa per poder canviar la dinàmica negativa dels últims partits i tothom és conscient que l'ambient al camp ha de ser un factor important per a poder aconseguir aquest canvi de dinàmica.